del candidat Montilla. El president Montilla ja saben que és president gràcies a que hi ha un tripartit, aquell tripartit que també deia que no seria possible abans. Em sembla que fa just 4 anys, no ho deia? Bé. No, jo sé que vivim en un país peculiar i en campanyes electorals peculiars. I ho dic perquè sembla que en les campanyes electorals estem acostumats a dir allò de que tothom digui que ningú pactarà amb ningú. I especialment en el marc de l'esquerra. Entre els partits de l'esquerra tothom diu que ningú pactarà amb ningú, per després acabar pactant, clar, perquè l'aritmètica parlamentària mana. Ara, penso que tenim una sort tremenda. I la sort és que el que passa el dia després de les eleccions no és exactament el que succeeix abans de les eleccions. És a dir, com tenim altres experiències que s'ha dit, no hi haurà tripartit i n'hi ha hagut, nosaltres ja ho acceptem. Nosaltres no som d'aquests, nosaltres no som els que diem una cosa abans de les eleccions per fer una altra després. Iniciativa no. Però hi ha alguns que sí, i està bé. I de fet això ens va bé, la veritat. I ens va bé perquè això el que pot permetre és la possibilitat, òbviament, de parar els peus a la dreta. Ara, hi ha una cosa que està clara, que qui para els peus a la dreta com ningú, després de les declaracions de Montilla, és Iniciativa Verds Esquerra Unida. Al contrari, ens va millor, i ens va millor perquè encara ens posiciona millor, òbviament, amb un discurs clar i nítid en aquest context electoral.